La plaça Sant Vicenç va ser l'escenari del lliurament de premis de la segona edició del concurs de punts de llibre. Més de 150 participants han presentat la seva proposta a aquest concurs organitzat pel districte de Sarrià-Sant Gervasi. Alguns s'han inspirat en Sant Jordi, però molts altres han volgut representar racons i símbols del districte. Com veureu, el guanyador més gran és un dibuix a la plaça Sant Vicenç, no? Com amb un format molt lliure, mentre que altres dos doncs, sí que tenen els elements clàssics de Sant Jordi, la rosa, el drac, etc., amb diferents formats. No? Jo no soc dibuixant professional ni res, amb la qual encara potser fa una mica més d'il·lusió. El meu dibuix fa referència a aquesta plaça, precisament, amb la qual doncs, encara té una mica més de gràcia en fer l'acte aquí mateix. Jo de petit, a més, venia a l'escola aquí molt a prop, amb la qual cosa m'ha portat bons records. Que estoy muy contento de haber recibido este premio, que es el primero, casi en dibujo, porque yo en dibujo nunca había tenido ningún premio, así como este, y doy las gracias a la Fundación Estimia, que es donde estoy yo ahora, que ha sido el sitio donde he empezado y me han ayudado todos. Pues estoy muy contenta de haber ganado el premio, perquè crec que vaig treballar bastant en ell. Fins al 5 de maig, tots els punts de llibre estaran exposats a la seu del districte, on a més, els visitants podran recollir una rèplica dels guanyadors. És una oportunitat d'allargar la diada més literària i d'endur-se a casa un record de la celebració de Sant Jordi a Sarrià, que enguany i coincidint en diumenge ha estat més concorreguda que mai. Els carrers del barri s'han omplert, com cada any, de les parades habituals de llibres i roses que Sarrià comparteixen protagonisme amb les entitats. Evidentment, la resposta que està havent-hi, no?, de totes les entitats, que no només dels llibreters tradicionals, sinó totes les entitats, estan demanant el seu propi espai, perquè ho veiem com un dia que no només és el gran dia del llibre de la cultura catalana, sinó també doncs, un dia de participació, no?, i dia de tot tipus d'activitats en paral·lel. De fet, hem rebut demandes fins a l'últim moment de totes les associacions i entitats del barri per tenir la seva taula al carrer per explicar, a més, en aquest dia doncs, les seves pròpies iniciatives. L'epicentre, allò que cap sarrianenc ni sarrianenca no es pot perdre per Sant Jordi, és la ja tradicional visita al carrer de l'Avió Plus Ultra. Aquí, la Flora Miseracs, com cada any, ha exposat una quarantena de varietats diferents de roses, una per cada tipus d'amor. Un lloc per passejar i escoltar què ens diu el cor per escollir la rosa més adient. Deixa'm que et vegi, nineta, la cinereta, canta boqueta.